Hola! Avui us vull recomanar aquest llibre, Allà on viuen els monstres, de l'autor Maurice Sendak i publicat per l'editorial Calandraca. Allà on viuen els monstres va ser publicat per primer cop als Estats Units l'any 1963 i va marcar un abans i un després amb la manera d'enfocar i de veure el que és l'àlbum il·lustrat, tant per les tècniques d'il·lustració com per la plasmació de l'univers infantil i de la temàtica. Aquesta és la història del Max. El Max s'està portant fatal. Té la seva mare molt enfadada, així que finalment l'envia castigat a la seva habitació. Però un cop allà, el Max contesta molt malament, així que la mare li diu que no pot sortir de l'habitació i que es queda sense sopar. Un cop sol, la ira del Max veurà créixer una gran selva i una barqueta que el portarà a fer un gran viatge, un viatge d'un any, fins a arribar al país dels monstres, on el Max serà el rei dels monstres i no trobarà a faltar la seva mare. Bé, què és el que té aquest llibre que en el seu moment va ser tan important i que va marcar la diferència? I a més va fer que pares, mares i mestres, alguns diguessin no? I en canvi els infants diguessin. I és que aquest llibre ens parla des de l'univers infantil. Ens parla d'emocions, ira, ràbia, frustració, però des del món interior del Max, el Max que s'ha d'enfrontar als seus monstres i acabar resolent aquestes emocions que tots tenim, que no permetem ni ens permetem, però que són pròpies de l'ésser humà i que necessitem resoldre per créixer, per madurar i per arribar a la vida adulta. La diferència d'aquest llibre amb d'altres que parlen d'emocions és que aquest sempre deixa el nen al seu aire i parla de l'univers infantil. És un discurs infantil i no com altres que el que surt és el món adult, l'univers adult, i hi ha la voluntat per part de l'adult d'incidir, d'educar, de portar per un camí a l'infant. Maurice Sendak deixa que sigui el propi infant el que transiti per les emocions i les acabi resolent. I això fa que aquest llibre sigui una meravella. Si el veniu a buscar a la biblioteca, que sapigueu que tenim tots els ninos, el tenim a la secció de llibre en peluix i tenim el nino del Max i el nino de tots els monstres. Us els podeu emportar en préstec i un cop a casa podreu jugar amb el llibre i amb tots aquests ninos tan divertits. I bé, ja està. Aquí el tenim, a la Biblioteca Can Butxosa. Adeu!